Victòria, jo simplement he après a fer aquí aquest la major, crec que m'ha dit. Els artistes bé, se comença per poca cosa. Sonant. Se comença per un acord i s'acaba fent aquí el concert d'Aranjuez, si et falta. Pepe, vine cap aquí, perquè jo, com vos explicava, aquí en Pepe, aquesta afició, no de sonar guitarra, sinó de fer-les, Pepe, com va començar? Pues va començar a escola. Vas anar a escola, una vegada te vaig jubilar? Sí, anava a escola de guitarra i jo havia comprat una guitarra de 2 duros. I veus les altres guitarres d'aquells tan polides de sol. Me mirava la meva. Aquesta guitarra no. Me mirava la meva i que fer una. Clar. I tal dit, tal fet, vaig agafar quan vaig arribar aquí a casa nostra, tot ho vaig ficar dins d'internet, vaig començar a mirar. Victòria, sos un perill, imagina que li agafa per anar a la lluna. Vaig descarregar un manual, vaig mirar un ranxo de vídeos i dic, sí que la faré. I vaig tot d'una... Te va veure un coratge? Vaig encomanar material, perquè aquí això no en troba res, la llenya de Sí, va veure un coratge. la llenya de ser molt especial. Hombre, jo he estat fuster tota la vida. Sí, però de ser fuster a fer guitarra. Però, Sílvio... Veiem aquí, per exemple, diguis, Victòria. A veure, on és la primera guitarra que va fer? La mos ha mostrat abans? És que ara no sé si la mos ha mostrat. Mira, la primera guitarra que va fer l'està emprant ara mateix en Joan, el professor, que ara després vos la mostrarem, perquè en Joan, el professor, m'ha dit que sona beníssima aquesta guitarra. Però primer de tot vos vull mostrar aquí el tinglat que me té. Vine cap aquí. Què és el que té? Jo veig aquí també. En tens ara mateix en marxa quantes? 5 guitarres, una per cada net. Sí, una per cada net. Vaig proposar, quan vaig haver fet 2 guitarres, dic, han de fer una per cada net. Què vol dir? No, té aquí dins la cotxeria de casa seva. I quantes en du fetes? Tot això armat. I bueno, i tenc 6 d'estes, les acabades per Nadal i que acabaran. Victòria, en té 2 de fetes i un guitarró, però és que va començar l'any passat a fer guitarra. Clar, és que saps quina viada que fa. Fa relativament poc. M'ha dit com a cada hores vas estar a la primera guitarra. La primera, més o menys, unes 126, 130 hores. I mira-te l'Elton modern, mirant vídeos per per internet. Mira els tutorials. Per YouTube, que mirar vídeos i... Mirant tutorials? Sí, i la primera que vaig fer, tot era mirar el manual per seguir tots els passos. I ara ja ni tu mires. Ara ja... Té 5 d'armades. No fa falta. Cap aquí, perquè jo crec que han de veure. Aquí tenim, Victòria, en els nets, ells seran alguns dels qui tindran... Jo m'he posat a la llista d'espera per tenir una guitarra d'en Pepe. Pepe apunta. Aquí na Clàudia i en... Gerard. I en Gerard. Vosaltres ja teniu la guitarra de l'avi feta o no? No, encara. I sabeu sonar, però? No. No, aquí veiem un altre net. No, Òscar, sí, mira. I això és una guitarra de l'avi. Poder xalar en guitarres de savi. És tot un orgull per jo poder tocar i cantar amb una guitarra feta per meu avi. I escolta, jo crec que aquest orgull ho han de demostrar ara, Victòria, te sembla? Sí. És que al voltant d'una guitarra sempre hi ha bon rotllo. Jo crec que han de fer una cançoneta i a xauxa i serà. Jo puc acompanyar amb un la major. Amb un la? Vinga. És una cançó que hi hagi un la major. Vinga, jo vos acompanyo. Jo crec que millor que cap allà. Au, idò. I una jove somiava de Sant Lluís, somiava que ballava vaig tenir morat, eres tu així.